Hola persones de l'altra banda de la pantalla. Passo per aquí per explicar-vos que he decidit que, donat que sempre tinc moltes ganes d'explicar-vos coses i mai em dóna temps a acabar-vos-les d'explicar totes, doncs que potser podem aprofitar aquest canal. I així us explicaré més coses sobre mi, les altres tortugues mediterrànies, coses sobre l'orlina o el que està fent la guilla tramuntana i fins i tot si voleu podeu fer-me preguntes i us les respondrem i us podem explicar coses de l'Albera o d'altres muntanyes, perquè en realitat ens agrada molt les muntanyes i les històries de les muntanyes. Doncs què us sembla si ens veiem en el proper episodi de la Telefaluga? Vinga, va, us hi espero!